ara li donem la paraula al professor Salrach, que ha parlat d'aquesta època que jo qualifico com de gran il·lusió de Domènech. Bé, deixa'm agafar els meus papers. Molt bé. Bé, doncs anem a començar, com allò que es diu, bon dia a tothom, encara que ja portem una estoneta aquí. Veieu que la meva conferència té dos títols, de fet. Un títol més general, la cultura carolíngia i Lluís Domènech i Muntaner, i un subtítol que és aproximació al perfil, com es diu, aproximació a l'historiador. La primera part, potser la més extensa, es dedicarà a això, i la segona i última em centraré més en el temps de l'època carolíngia, que són els segles IX i X. Domènech va situar l'ambició pel coneixement i la voluntat de servei al país en centre de la seva vida. D'aquí que fos un home amb molts perfils. Arquitecte, artista, ja explicaré per què ho diferencio ara, arquitecte, artista, polític, historiador, intel·lectual. Eren tants i de tan diferent origen i condició els seus coneixements i activitats que acabaria construint la seva identitat intel·lectual a partir de la transversalitat, de l'eclecticisme, abans es deia, però vers una síntesi, o a partir d'aquest eclecticisme construint una síntesi. Intentaré explicar una mica com això s'ha d'entendre. En aquesta personal síntesi, la història ocupa la posició central. Com a arquitecte manifesta molt aviat la voluntat de recerca d'una arquitectura nacional, el que és, sens dubte, un ideal de recerca i reflexió per descobrir les anelles que lliguen passat i present. En arquitectura, en història també. Això entenent, és clar, que per Domènech l'arquitectura és llenguatge, escriptura en matèria sòlida que transmet el coneixement, l'esperit i la visió dels homes en el temps. He dit artista, no perquè l'arquitecte professionalment no ho sigui, sinó perquè Domènech ho és en grau superior per la capacitat creativa, l'original disseny dels monuments, fins i tot la voluntat, jo diria, gosaria dir, de trencament, encara que és l'anella, és trencament amb un passat immediat per expressar amb un llenguatge, amb un pensament diferent, l'arribada d'una nova generació, d'una nova manera de pensar, etc. Això en la seva vida es manifesta també en altres aspectes de la història. Aquesta continuïtat i discontinuïtat alhora, perquè la història ho és així, continuïtat i canvi. Bé, doncs un ideal de recerca, dèiem, transmet l'arquitectura, és un llenguatge, és una escriptura en matèria sòlida que transmet el coneixement, l'esperit i la visió dels homes en el temps, dèiem. I he dit artista no perquè l'arquitecte professionalment no ho sigui, sinó perquè Domènech ho és en un grau superior, dèiem, per la capacitat creativa, l'original disseny dels monuments, l'atenció posada en la decoració i el treball en equip, amb els millors artistes del seu temps. Ell entre ells, i és aquí també, en el terreny de l'art, on trobem la història en primer pla. Domènech busca i investiga el llenguatge dels símbols dels catalans, de la seva, i una font d'inspiració, silicalia, que l'ajuda a desplegar el seu propi llenguatge simbòlic, que vol propi perquè ho és, però que també vol reconeixible per la història que els símbols contenen. La història tan present en l'obra de l'arquitecte i l'artista ho és també en grau suma en el polític. En Domènech és claríssim que la lectura del passat és condició prèvia i necessària per a projectar el futur. Segurament Domènech va arribar a la política, al catalanisme polític, a través de la història. I el cas és que els seus escrits i conferències de projecció política són generalment també petits tractats d'història, perquè per ell és molt clar
que la història explica l'existència de Catalunya i legitima les reivindicacions nacionals catalanes. En resum, Domènech és historiador perquè el passat alimenta la seva reflexió, orienta les seves activitats professionals, intel·lectuals i polítiques i legitima els seus anhels. Però quina mena d'historiador és? Va escriure molts articles en diaris i revistes. Va dictar no poques conferències. Va escriure llibres. Va deixar inèdit un manuscrit d'impressionants dimensions i va projectar i començar a escriure una obra que hauria pogut ser la millor de les seves. Quins temes són els de la seva bibliografia? Ho hem dit, la seva ambició pel coneixement era il·limitada. De l'antiguitat romana a l'Espanya dels Àustries no hi ha racó de memòria que se li escapi. La vila mausoleu de Sencelles va treure el seu interès com a precedent antic romà de l'arquitectura nacional. Però seria la cultura carolíngia i comtal, la del romànic, identificada com el temps dels orígens de la nació, la que es complauria més a conèixer, sobretot des del punt de vista de l'arqueologia i la història de l'art. Tenia molt clar, però, que els segles XIII i XIV, els de la plenitud, amb Jaume I i l'expansió mediterrània que va conèixer pels monuments, les cròniques, les memòries històriques de Capmany, la bibliografia en general de la seva època, els documents de l'Arxiu Reial, tot això va ser el temps de consolidació del poble català com a nació, en un sentit antropològic, però també de construcció d'un estat català dins la corona d'Aragó, en el que els estaments exercien, de fet, una forma de cosobirania amb el rei per mitjà de les Corts. Domènech insistia en que la base del sistema polític català medieval era el pactisme i explicava, a vegades en articles i conferències a cercles intel·lectuals i polítics de Madrid, com seria de profitós per a Espanya i Catalunya aprendre d'aquest model, el pactisme. El coneixement de les fonts narratives es fa ben palès en el llarg estudi introductori que va escriure per l'obra de Francesc Rodon i Oller, Fets de la Marina de Guerra, extrets de les Cròniques de Catalunya de l'any 1898. Però en l'erudició de Domènech s'aprecia millor, on s'aprecia millor l'erudició de Domènech és en Ensenyes Nacionals de Catalunya, l'obra que el 1923 va deixar inconclusa i que el seu fill Pere i el seu amic Pau Font i Rubinat, de Reus, van enllestir i editar el 1936. És meridianament clar en el pensament de Domènech que el rumb de Catalunya es va tòrcer amb el compromís de Casp, contra el que carrega en un apassionant, i aquí voldria subratllar la paraula apassionant, ensems que molt erudit, però també molt erudit, llibre pòstum, La iniquitat de Casp i la fi del comtat d'Urgell, 1930, editat el 1930. Segurament el llibre més important de Domènech com a historiador. S'estigui o no d'acord amb les seves idees sobre, i cito literalment, l'hegemonia de Catalunya dins la corona d'Aragó. Potser la paraula hegemonia no l'utilitza, però el seu contingut sí. La derrota de Catalunya a Casp, la traïció d'un bàndol que identifica amb nom i cognoms, esclar, en aquella cruïlla històrica. El cas és que quan va aparèixer l'any 1930, la iniquitat de Casp, era l'estudi més complet fins al detall de la crisi dinàstica, l'interregne i el desenllaç. La nòmina de persones que van intervenir en aquells esdeveniments, el seu capteniment i la importància major o menor que van tenir aquestes persones llavors
És enorme, la llista. És llàstima que l'autor que va escriure aquesta obra abans de 1923 no posés notes al seu treball, perquè meravella el devessall d'informació que conté. Per referències esporàdiques en el text, veiem que Domènech ha llegit a l'humanista Lorenzo Valla, biògraf de Ferran d'Antequera, a l'historiador aragonès Jerónimo Zurita, segle XVI, que respecta i admira, els valencians Rafael Martí de Viciana i Francesc Diago, i els catalans Didac Monfar i Jaume Finestres, a més de la crònica del fals Bernat Boades, l'escriptura privada o crònica anònima titulada La fi del comte d'Urgell, la crònica del Racional i els documents del Codoín, la colecció de documentos inéditos de l'Archivo de la Corona de Aragón que havia començat a publicar Pròsper de Bofarull. Però és clar que les seves fonts són moltes, moltes més. Però no ens les diu en nota, com voldríem. Quan 10 anys després, per encàrrec de Francesc Cambó, Ferran Soldevila va escriure la història de Catalunya als anys 1934-35. Per al tema del compromís de Casp, el que tornaria Soldevila més endavant, va seguir a Domènech en l'essencial i va discrepar d'ell en els detalls més aviat. Les idees són clares en ambdós historiadors. Casp no va ser un model d'entronització democràtica d'una monarquia per via jurídica, democràtico-jurídica, sinó el desenllaç d'un conflicte de poder en el qual es va imposar militarment i política la voluntat d'una part contra l'altra, mercès a la manipulació de la política des de la instància religiosa, el papa Benet XIII, i mercès a la traïdoria, diuen Domènech i Soldevila, dels que van cridar forces militars castellanes, que eren estrangeres aleshores, per imposar-se. Al marge de la veracitat dels fets, que aquí no es posen en qüestió, el treball d'historiador de Domènech és una baula, una anella, una baula fonamental en la construcció i transmissió del paradigma historiogràfic construït per l'Escola Catalana Moderna per explicar la identitat dels catalans i donar al país i als seus dirigents les claus interpretatives d'un passat diferent, alternatiu, al de les històries d'Espanya existents. Si no volem anar més enrere, podríem dir que els fonaments del model els va posar el jove, aleshores, Pau Piferrer, el seu volum de Recuerdos y Bellezas de España de 1839. I l'obra la van continuar historiadors com, sobretot, Andreu Avel·lí, la van continuar o la van repetir, Andreu Avel·lí Piarimont, Víctor Balaguer i Antoni Bofarull, en les seves històries dels anys, publicades als anys 1854, 1860 i 1876-78, respectivament. Sens dubte, Domènech les va conèixer i en va fer seus, prèvia tria, esclar, els guanys, i en va perfeccionar la construcció, que Soldevila portaria a la plenitud, transmetent-la a les generacions futures, que vol dir les nostres, la nostra i la dels nostres mestres, esclar. Les fites fonamentals d'aquesta visió del passat català són l'etapa del naixement, és a dir, la carolíngia dels primers comtes, la fase de plenitud encapçalada pels comtes reis de la dinastia nacional, la desviació del camí que va significar el compromís de Casp amb la desafecció, com diu Fontana, per exemple, de Ferran d'Antequera i Joan II, i la simpatia i esperances dipositades en el príncep de Viana, i l'acceleració en la ruta cap a la pèrdua de llibertats institucionals i polítiques arran del matrimoni o dels resultats del matrimoni dels reis catòlics i l'arribada dels Àustries. I en aquest punt final del paradigma, Felip II representaria, no pas sense raó, un seriós punt d'inflexió segons Domènech.
No cal recordar que va entrar amb l'exèrcit a Saragossa per fer executar el justícia major de Saragossa, i quan les Corts Catalanes van veure amb quina violència anava, van haver-se d'aturar en les seves reivindicacions o reclamacions. Bé, això ha estat un parèntesi. Domènec va morir el 1923, deixant la iniquitat de Casp escrita, però no publicada. D'això se n'ocuparia 7 anys després el seu fill, Fèlix Domènec i Roure. Més complicat i captivador és el cas de la simbologia, la fascinació de Domènec pel llenguatge dels emblemes identificadors dels llinatges, les dinasties reials o comtals i els principats o regnes. Traduïts aquests, emblemes de principats i regnes, en emblemes amb el temps, en emblemes nacionals dibuixats i gravats en escuts, segells i banderes. És apassionant, no? Les barres catalanes, que van començar sent un emblema heràldic de la dinastia comtal, després ha acabat sent l'emblema del poble. És tota una evolució, diguem-ne, de la sobirania dels reis, jo diria, entre cometes, si voleu, la sobirania popular. De tot això, aplicat a la història de Catalunya, Domènec en va ser un gran especialista, potser el més gran al seu temps. Especialista, precisem-ho, en heràldica, en ciències com l'heràldica, la sigilografia i la vexil·lografia, les ciències auxiliars de la història que estudien els emblemes plasmats en escuts, segells i banderes, que sovint es fa dibuixant i fent la simple interpretació, però Domènec en fa més que això, perquè coneix les llegendes, coneix els mites, coneix la història que embolcalla aquells símbols. Una mirada, doncs, la seva pluridisciplinària, que ens fascina. De la inesgotable curiositat de Domènec en aquest camp tan especialitzat, n'ha quedat una obra gegantina, del tot acabada, però inèdita a causa de les dimensions. L'Armorial Històric de Catalunya, en 6 volums. El manuscrit B, 254-260, de l'Institut Municipal d'Història de Barcelona, la Casa de l'Ardiaca, que diem. Precisament, les ensenyes nacionals de Catalunya, l'obra de Domènec a la que abans ens referíem, publicada el 36 i reeditada el 95, el 1995, és una mostra abreujada de la riquesa de l'Armorial. Conté un generós repertori d'il·lustracions en color extretes de múltiples fonts d'època i un text erudit sobre els orígens i la significació de les ensenyes amb els mites i llegendes que les acompanyen. Per això Domènec i Montaner és més que un heraldista, és un historiador que se serveix de l'heràldica per fer història. L'estudi introductori de l'edició del 95, estudi introductori de Martí de Riquer, en fa, en aquest estudi Martí de Riquer, la necessària actualització al temps que certifica, fent aquell estudi, està certificant la vàlua de la recerca original de Domènec. És obligatori que ens hi aturem. Amb la interdisciplinaritat i capacitat d'interrelacionar que el caracteritzen, Domènec va plasmar molt bé en les seves obres d'arquitecte i en les d'historiador, i penso en l'Armorial i les ensenyes, aquesta parcel·la de l'ecosistema cultural català, que és el patrimoni simbòlic de l'imaginari. Em refereixo, esclar, a imatges símbol com la senyera i la creu de Sant Jordi, amb els mites i llegendes que les acompanyen i transformen la realitat en visions apassionades de l'esperit. És fantàstic. 100 anys abans, 100 anys enrere, Domènec i Montaner va ser, en aquest camp, intuïtivament, si voleu, un visionari, un precedent remot del que avui en diem història de l'imaginari. Un front historiogràfic fet de materials etnoculturals, dels quals els més rics són els dels orígens dels pobles i les nacions. Precisament cap a aquesta direcció,
va anar la recerca, en el temps, més dilatada, més gran, de Domènech i Muntaner, la que li hauria d'haver permès escriure la seva obra magna definitiva com a historiador, la que va planificar i va començar a escriure per després interrompre i mai acabar. La història de l'arquitectura romànica. Llibre en preparació del que Domènech va parlar en el discurs inaugural del curs 1905-1906 a l'Ateneu. Aquesta obra hauria d'haver estat la culminació del projecte de joventut anunciat i com buscat en una nebulosa el 1878 amb aquell article que ja hem esmentat abans, no? En busca, ja s'ha esmentat abans, en busca d'una arquitectura nacional, encara abans el títol, si el llegiu, escrit abans de Fabra, esclar, abans de les normes de Fabra. Ha aparegut a la revista La Renaixença i en certa manera ratificat aquesta vocació, aquesta recerca, ratificada amb un treball sobre el claustre de Sant Cugat ja l'any 1879, el que anys després seguirien un gran nombre de viatges per tot Catalunya, la vella i la nova, cap a Poblet, cap a Tarragona, per la nova també, doncs, però potser més insistament la vella, a la recerca del romànic, entès com l'arquitectura dels orígens de la nació. Els testimonis gràfics que n'han quedat, les fotografies, dietaris, fitxes, notes, escrits, dibuixos, plànols, es custodien al Col·legi Oficial d'Arquitectes de Catalunya i van ser la base el 2006 d'un llibre imprescindible d'Enric Granell i Antoni Ramon que es titula, aquí el veieu, Lluís Domènech i Muntaner, viatges per l'arquitectura romànica. I base també de l'exposició, aquí en teniu cartell anunciador en petit, de l'exposició Domènech i Muntaner a la descoberta del romànic o Domènech i Muntaner, una referència clau en la descoberta del romànic, comissionada per Manuel Castiñeira i Gemma Illa Català i que es va fer al MNAC. Mercès aquestes i altres fonts, com Domènech i Muntaner, un home universal, de Lluís Domènech i Girbau, llibre imprescindible, ho he dit abans, que inclou totes les publicacions del personatge i un recull exhaustiu de la bibliografia existent, a més de les col·laboracions, a més d'altres treballs, vull dir, al marge d'aquest llibre, a més de les col·laboracions de Xavier Barral i Joan Henó a la Catalunya romànica i de Ramon Grau, Marina López, Eduard Riu i Malorés a l'Avenç, podem avui, amb tot això, podem avui estimar bé la importància i singularitat de l'obra de Domènech en tot això. Com que tot això està a l'abast, no ens hi estendrem. S'ha parlat prou dels precedents d'aquesta recerca del romànic per part de Domènech i Muntaner. S'ha parlat prou, doncs, d'Antoni Pons, d'Alexandre de la Borde, de Pau Piferrer, d'Elies Rogent, mestre de Domènech, i també del model i referent que per Domènech i Muntaner va ser Viollet-le-Duc. Ens interessa remarcar que Domènech va ser, ensems, un home del seu temps i un pioner. En algunes coses ja ho hem vist, els emblemes heràldics, per exemple, amb la visió d'historiador que llegeix els emblemes. Un home d'aquell temps va ser que, com altra gent culta de ciutat, membres d'entitats com l'Associació Catalanista d'Excursions Científiques i el Centre Excursionista de Catalunya, van anar a la descoberta de la Catalunya remota, rural i popular, la Catalunya que havia restat fidel a la llengua i havia conservat més i millor que la gent de ciutat no pocs elements de la cultura ancestral, cançons, rondalles, romanços, balls, llegendes, monuments i art. Un descobriment aquest encetat per la generació de Domènech, que s'allargaria durant la primera meitat del segle XX amb les recerques d'etnologia dels anys 20, precisament, de costums i música popular de Joan Tomàs i Joan Amades. Podríem dir que, com a excursionista a Catalunya endins,
Domènec va ser de la literatura urbana i la rural, en una època en què Guimerà mostrava en el teatre l'abisme, potser massa dramàticament, que encara separava amb dos mons, terra baixa per recordar-ho. No s'ha de menystenir, pensem, els contactes que Domènec, els seus estudiants i col·laboradors, van establir amb els rectors i la gent de les parròquies i llogarrets que visitaven, les pageses i pagesos que els llogaven les cavalleries, el matxo, no?, i els donaven menjar i allotjament, els guiaven i els hi obrien les esglésies i curioses, aquestes pageses i pagesos, els veien treure fotografies de màquines que fins llavors desconegudes per ells i elles, i els veien fer dibuixos, prendre mides, aixecar plànols i anotar i comentar 1000 coses dels documents. Perdó, dels monuments, vull dir. Els seus viatges a la recerca del romànic, els anys els més importants, els anys 1901-1906, Domènec va ser un autèntic precursor. El 1904, 3 anys abans que l'Institut d'Estudis Catalans enviés a la Vall d'Aran i l'Alta Ribagorça l'expedició científica batejada com Missió Arqueològica Jurídica a la Ratlla d'Aragó, que culminaria amb l'arrencament i trasllat de les pintures murals de la Vall de Boí, d'Àneu i altres a Barcelona, el 1919-1923, Domènec ja havia vist i fotografiat les esglésies de Burgal, Boí, Taüll i Àneu, amb les seves pintures, a més de moltes altres de l'extrem nord-occidental de Catalunya. A tot arreu, el mètode de treball era el mateix que ja hem descrit. Anotacions, fitxes, dietaris, fotografies i dibuixos de manufactura pròpia. Domènec va cloure els viatges a la recerca del romànic a finals de setembre de 1906. Va ser al Baix Empordà, a maturar d'aquí, a Sant Julià de Boada. I és el text de la seva anotació, és part de la seva fitxa de treball. Una iglesieta, diu, que fa molt temps que serveix de celler d'una casa de pagès pròxima. Es va fixar en els 2 arcs de ferradura de l'interior que va amidar, fotografiar i dibuixar. Aquí ho teniu. I ja llavors havia acumulat informació suficient per escriure la història de l'arquitectura romànica i, de fet, ho va començar a fer. Com diu Domènec i Girbau, tenia el material original més important, qualitativament i quantitativament parlant, sobre el romànic català. Entre els papers de Domènec del Col·legi d'Arquitectes hi ha l'índex d'aquesta obra amb moltes anotacions. D'aquest esquema en 5 parts es dedueix que hi havia en projecte una part introductòria de caràcter històric sobre la Catalunya dels segles IX al XIII i 4 parts que anaven de la construcció a la tipologia i estaven dedicades a elements constructius, elements decoratius, estructures i edificis amb l'anàlisi global dels més representatius. De tot el conjunt n'ha quedat l'esborrall del primer capítol, o part d'aquest primer capítol, força extens, tot s'ha de dir, però incomplet, amb bastantes dades recollides, però disposades amb un cert desordre, o en tot cas nosaltres se'ns fa difícil de veure-hi un ordre, i repeticions. Es tracta d'un material desconegut del públic que Enric Granell i Antoni Ramon, que tenien altres objectius, no van recollir i que dona moltes pistes sobre les fonts d'informació de què Domènec disposava i de la seva personal visió científica d'aquell temps dels orígens. El punt d'arrencada és el Pirineu, mític i llegendari, al qual Jacint Verdaguer havia dedicat pocs anys abans el poema èpic Canigó, 1886. I és també la figura no menys mítica de Carlemany, el pare de la vocació i pertinença dels catalans a Europa,
que travessà el Pirineu l'any 778 i fou sobirà de la Catalunya naixent al voltant de l'any 800. Domènec veu com llavors, més de 1000 anys enrere, el Pirineu és una serralada que musulmans i cristians converteixen en una frontera de xoc, primer escenari d'una llarga guerra entre civilitzacions que tindria altres teatres d'operacions, és a dir, el conjunt de la vella Hispània i en altres fases la Mediterrània i Europa Oriental. Els catalans com a poble i Catalunya com a país serien, en el pensament de Domènec, els hereus d'aquesta confrontació i de les seves barreges culturals o de les barreges culturals que en van derivar. En altres paraules, és una visió avui molt compartida. La història de la Hispània romana i visigoda es va acabar amb la invasió musulmana, que va ser com un tall, que va determinar l'inici d'una nova història, de la qual en van sortir, hi hagin herències anteriors o no, en van sortir nova gent, els pobles peninsulars. Va ser una desestructuració estructurant, diríem avui. Una desestructuració estructurant. Mor un sistema per de les cendres neixen un altre món, diguem-ne. Expliquem-ho seguint Domènec. El conflicte entre civilitzacions, a mesura que aquí es va anar resolent a favor dels cristians del nord, va anar configurant un espai d'expansió obert cap al sud, del qual en resultarien les fronteres de Catalunya. En la configuració d'aquest espai com una pàtria, com el bressol d'un poble, hi van contribuir diferents factors que Domènec identifica amb molta claredat, des del seu punt de vista, esclar, privilegiant la llengua i l'art com a patrimoni immaterial, diguem-ne, i els sobirans, els primers reis carolingis, després els comtes catalans, i per tant privilegiant els sobirans i els monjos com a artífex principals. Al front, esclar, de molts altres clergues i laics per concloure de fet en la seva reflexió, que la construcció de Catalunya, més important uns menys els altres, però la construcció de Catalunya va ser una obra col·lectiva. Però el nostre historiador no en té prou amb això i mira més endins. I què hi veu més endins? Hi veu una població autòctona, que en diu els gots, que vol dir, en el llenguatge més aviat actual, els que aquí vivien, descendents majoritàriament d'iberoromans, o d'íbers, però políticament, d'íbers romanitzats, però políticament identificats, per haver format part del regne dels gots que tenia la capital a Toledo i que un temps va tenir la capital a Barcelona, per cert, del segle VI. Cultura, gots de cativers, com vulgueu dir, per llengua i cultura, gots sabies, no?, per la història de l'art. Per això no s'està de dir que la Catalunya més vella, en temps de Carlemany, el que es produí culturalment parlant és una simbiosi entre els naturals del país i els del nord, els francs, portadors d'un esperit de conquesta i colonització. Una simbiosi que no cal que sigui biològica, pot ser cultural, és igual això. Sobre això no hi entra. Una simbiosi en la qual els indígenes van prevaldre. Això ho té molt clar. Van prevaldre. Una prevalença que al seu entendre es fa evident en la mirada sobre els monuments. Meravellat pel romànic més primitiu que descobreix, les esglésies i monestirs del temps, diguem, de Carlemany, dels descendents dels successors de Carlemany, és igual, del segle IX, i no es cansa de dir, Domènec, que són monuments autònoms, diu, autònoms, independents, a més de molt nombrosos i molt precoços, de molt aviat. Subratlla així la identitat d'un romànic propi, català. I podem donar-li credibilitat, li podem donar crèdit, pensant que no ho diu per catalanista. Ha viatjat molt per Europa i està en condicions de comparar l'arquitectura religiosa dels comtats catalans amb la resta d'Europa occidental i treure conclusions de semblances i diferències.
i de temps de les construccions. Li sorprèn l'antigor i enorme quantitat de monestirs i petites esglésies conservades, més bé o més malament, a voltes mig enrunades, disseminades per les valls d'aquella muntanya refugi que va ser el Pirineu de 1000 anys enrere. Resumint, Domènech identifica l'àrea geogràfica i el temps de naixement del romànic català, que al seu entendre i amb raó és el Pirineu alt medieval, o amb bastanta raó, alt medieval. Els historiadors ara donem més importància en el que hi havia a la Catalunya central i a les terres planes, però les generacions passades, els nostres mestres i els pares dels nostres mestres, els avis, etc., donaven molta més importància a la serralada pirinenca, muntanya refugi. Però, en fi, és una qüestió de matís només. No se li escapa que aquella és l'època del renaixement cultural carolingi, primer esglaó de la construcció d'Europa. Per això en subratlla els artífex polítics, els reis carolingis i els comtes catalans, simbolitzats en el seu text per Carlemany i Guifré el Pelós com a més rellevants, i els artífex culturals i religiosos, ben representats pels monjos. Són els fills de Sant Benet, els benedictins, encara que ell parli més aviat dels cluniacencs. Això jo diria, millor digues benedictins, no? Doncs bé, són els fills de Sant Benet, els benedictins, ben aviat cluniacencs, és veritat, en l'esperit almenys, i més endavant cistercencs. Ell en parla de tots aquests dos. Subratllem-ho. És una forma d'identificar la fe cristiana com un element fonamental en la constitució de la identitat catalana històrica. És el que les imatges li diuen, i li diuen més que això. Quan contempla les restes romàniques de Gerri, de Lavaix, de Senterada, de Laó, i les identifica com antics, i les identifica com antics monestirs, està prenent testimoni de la tasca evangelitzadora i de formació cultural del poble català en els seus orígens pirinencs, que van portar cap als monjos precisament, a Pallars i Ribagorça, per exemple. Molts anys després, Ramon de Badal li donaria la raó i explicaria precisament que van ser monjos de monestirs molt petits de les valls i no sacerdots enviats pel bisbe d'Urgell els que de manera independent van evangelitzar les valls i van aixecar les petites esglésies parroquials preromàniques o romàniques que Domènech va descobrir i nosaltres admirem. Amb el que hem dit fins aquí, ja és fàcil respondre a les dues preguntes fonamentals. Per què Domènech es va fer historiador de l'arquitectura romànica i quina mena d'historiador fou? Sorprèn la precocitat, però des de molt aviat Domènech va viatjar a la recerca d'una arquitectura nacional que també molt aviat va identificar amb el romànic. Però, malgrat que els milers de fotografies i dibuixos poden induir a pensar en un historiador de l'art preocupat per descomposar els elements dels monuments per fer la recomposició en l'estudi després, és a dir, preocupat per la descomposició dels elements per a la classificació i establiment de tipologies, l'escrit inèdit que hem comentat mostra un historiador diferent. Els seus viatges a la recerca del romànic són una recerca del temps perdut, un viatge cap al retrobament de les restes més antigues de l'edifici que els catalans, els de molts anys i els d'avui, els catalans que han arribat fa 4 dies i els que eren aquí fa segles, dic, a la recerca, diguem-ne, de les restes més antigues de l'edifici que els catalans d'ahir d'avui no hem deixat de construir mai, perquè l'aixequem dia a dia. L'edifici que de fet som nosaltres mateixos, la nostra identitat, el nostre país. És en aquest sentit que Domènech
és historiador dels orígens de Catalunya. Aquest és el mèrit i originalitat, ben seves, però també d'un grapat d'homes lletraferits com ell. Tots de bona posició, o quasi tots, em sembla, que podent-se gastar els diners en el lleure, van preferir gastar-los en la satisfacció d'una ambició cultural que bé devien saber que era un servei al país. Fixem-nos-hi, el mateix mes de setembre de l'any 1904, no goso dir el mateix dia, clar, però el mateix mes de setembre de l'any 1904, quan Domènec viatjava a la recerca del romànic de la Cerdanya, un altre homenot com ell, Joaquim Miret i Sans, s'endinsava per la vall de Cabó, a l'Alt Urgell, i hi descobria els documents més antics, o dels més antics, tot això ja és cosa dels filòlegs, de la llengua catalana. És a dir, els greuges de Guitart Isarn, senyor de Caboet, i les homilies d'Organyà. No era una casualitat, era, gosaria dir, l'esperit del temps. Això ja ho explicaran altres, però era, diguem-ne, quelcom com l'esperit del temps, aquella gent. Era un moviment en marxa, un moviment cultural, espiritual, si voleu, en fi, polític, tot, el renaixement d'un poble. Per Domènec i per nosaltres, la història és moviment. Per això hi pensems a la biblioteca i per camins i corriols veuen la construcció de Catalunya l'obra de gent, alguns molt ben coneguts, Carlemany, Guifré el Pelós, etc., és igual, els monjos, però l'obra de base, dels que van pels camins, doncs, de gent anònima, emigrants, que baixant de les valls pirinenques per camins i rius van establir, i ho diu directament, van establir-se a les Terres Baixes cap a on van portar l'art, el romànic, i la llengua, el català. Avui els historiadors això ho matisaríem, si voleu, perquè no tot ve del nord, però és interessant veure-ho, perquè és una visió de la història com a quelcom que és dinàmic, la història, es mou, i movent fa camí. A un i altre costat, la muntanya i el pla, a un i altre lloc, perdoneu, la muntanya i el pla, la sembra de centenars d'esglésies romàniques, en aquests llocs, la muntanya i el pla, va ser la manera de lligar la població pagesa, les esglésies, a la terra, les parròquies, i fixar el poblament. Així ho entenia el nostre historiador i amb els matisos necessaris ho entenem també nosaltres. Un país i una gent són el que són o creuen ser, però també són el que els altres veuen o hi veuen. El matís no se li escapa a Domènec, historiador. Per això es fixa en l'obertura de Catalunya al món, els viatges dels catalans d'aquella època. D'aquests viatges li crida l'atenció el costum, potser introduït per l'abat Oliba en el segle XI, el costum de que quan es produïa la mort dels abats, l'abat que entrava, nou, enviava monjos en peregrinació pels monestirs d'Europa a comunicar i demanar pregàries per les ànimes de l'abat difunt. I així també anaven difonent Catalunya, fer conèixer Catalunya al món. És un exemple només. Domènec sap bé que la nació no és eterna i que el seu naixement és un part indefinit, com bé deia Badal. Per això intenta donar prou amplitud al temps dels orígens, els segles del romànic que ell veu dilatats entre el segle IX i el segle XIII, encara que senti una especial atracció pel temps remot de Carlemany i Guifré el Pelós, al segle IX. Segurament també creu que els catalans som una síntesi, de fet ja ho hem dit, m'estic repetint, som una síntesi, com fruit d'una síntesi era el romànic que descobria. En ell hi veia, en aquest romànic, un geni propi, capaç d'aglutinar en un conjunt original arrels romanes, germàniques i bizantines, les saviesa experimentals de picapreders llombards
i les propostes culturals de cluniacencs i cistercencs. El romànic era una simbiosi d'influències diferents, la pròpia identitat dels catalans també. Per això és un país de marca, és un país de migracions, d'immigrants, és un país de frontera. I una darrera pregunta. D'on ho treia, i estic ja literalment acabant, i d'una darrera pregunta. D'on ho treia tot això Domènech i Muntaner? No em vull fer llarg, només diré que tenia un molt bon coneixement de les fonts, sobretot la documentació relativa a les esglésies i manuscrits. Es tracta de pergamins escrits en llatí dels segles IX al XIII, escrits en llatí i molts publicats, almenys els més importants d'aquests pergamins. En ells es basava per datar a les fitxes els monuments que visitava, dibuixava, fotografiava. Em refereixo a les edicions de Petrus de Marca, d'Enrique Flórez, de Jaume Villanueva i de Francesc Montsalvatge, i també a la Histoire générale de Languedoc, de Vic i Besset, el cartoler rossillonès de l'art. Un conjunt del que se servia, tot això, era un conjunt del que se servia per datar la consagració i dotalia de les esglésies i, per tant, datar ja molt aproximadament l'any precís de la construcció. Per a una visió més general del procés històric, va consultar els Capitularia Regum Francorum en l'edició d'Etienne Vallis, poca broma, els documents carolingis, els grans diplomes carolingis. Va consultar el Recueil des historiens des Gaules et de la France, iniciat per Martin Bouquet, i les edicions de fonts benedictines d'Edmond Martin i de Jean Mavillon, fonts narratives com Orderic Vital, Armolt el Negre, la font per estudiar la conquesta de Barcelona per Lluís el Piadós i Guillem de Tolosa el 801. Va consultar la biografia d'un autor anònim conegut com l'Astrònom, biografia de Lluís el Piadós. Va consultar el cronicó de Moissac, fins i tot fonts àrabs. Va consultar el Rací i l'Idrisí amb traduccions que s'havien fet i publicat en revistes de Madrid concretament. Bé, quant a la bibliografia ja hem esmentat alguns autors, a Pons, Laborde, Piferrer, Elies Rogent, Violet-le-Duc, Pierre Amont, Balaguer i els Bofarull. Ara només afegirem Pella i Forgues, Pleian de Porta, Botet i Sisó, Josep Gudiol, Valari Jovany, Pere Alsius i d'una manera molt especial, l'Arc religieux du Roussillon de Jean-Auguste Britel, que Jaume Massó i Torrents va traduir del francès al català l'any 1901. I bé, és el moment de cloure i de valorar. Què n'ha quedat de Domènech i Muntaner, historiador, més enllà del que va publicar i del que no va publicar, però podem conèixer perquè s'ha conservat escrit? Jo intentaré sintetitzar una valoració de la que destacaré 5 punts molt breus. Primer punt, la lectura del passat té una dimensió generacional i col·lectiva i Domènech és en aquest sentit un membre molt important d'una escola historiogràfica que va construir el primer model interpretatiu modern, diguem-ho així, de la història de Catalunya. En aquest model o paradigma s'assenyalen les fites del camí seguit pels catalans al llarg de la història. Domènech va posar especial interès en dues d'aquestes fites, l'etapa dels orígens i el moment precís en què, segons aquest paradigma, es va tòrcer el rumb i que ell identifica, ell i Soldevila i el model identifica amb el compromís de Casp. Segon, el passat ens parla a través de documents, monuments i símbols, que són força de l'esperit dels símbols. I Domènech, que també té la seva especialització, els camps de treball preferents, per ell són els cull, diguem-ne, i Domènech, que té la seva especialització, els seus camps de treball preferents, escull els símbols o emblemes i l'arquitectura. Amb ambdós és un pioner, un precursor. 3. Recollint, dibuixant, posant colors, inventariant i interpretant emblemes i ensenyes. Amb els mites i llegendes que els expliquen, Domènech es converteix en un dels primers, per no dir el primer, si voleu, no sé, historiador
de l'imaginari a Catalunya. El primer, potser podríem dir, 100 anys abans que un francès que va morir fa molt poc, un gran mestre de la historiografia europea que es deia Jacques Legoff, va batejar aquesta historiografia com aquest domini historiogràfic com història de l'imaginari. Quart, l'arquitectura és civilització, obra d'un poble que s'expressa a través de les seves construccions. I a Catalunya el romànic ens transmet, com ho interpreta Domènech, jo crec, la veu del poble en el temps remot dels seus orígens. Estudiant el romànic, doncs, Domènech estudia els orígens de Catalunya. I no és un aficionat, no és un amateur, ho fa amb un coneixement extraordinari de les restes monumentals i arqueològiques i un domini realment envejable de les fonts escrites i la bibliografia. I cinquè i últim, i per ell, que és arquitecte i historiador de l'art, el coneixement de la genealogia, vull dir l'evolució, la genealogia de l'arquitectura catalana li permet establir una cadena de continuïtats i canvis que lliguen el passat medieval amb el present, literalment fantàstic. Res més i moltes gràcies.